Girona. Girona's a really good place to live. So I came down and visited Girona in 2011 and I spent one night here. And after one day I thought, this is a good place to live. It's got everything that you need, but it's small. It's a small town, really. Girona és the Mecca, no? The Mecca of cycling. És a dir, és un lloc realment que si vols saber com funciona el món del ciclisme has de venir a Girona. Verdaderamente estamos ubicados en un punto estratégico muy bueno y aparte del clima y lo que es también la gastronomía que tenemos. So it's kind of like famous globally for cyclists and foodies, but if you're not a cyclist or foodie, you may not even know where it is and what's so special. So it's an interesting combination. Was when I was living in Belgium in 2011, I changed teams and I joined a team called Orica Green Edge, and they said to me, you can live in Spain if you want. So I thought about the whole of Spain and I thought maybe I'll live in Valencia, as some other riders were living in Valencia. But then someone said you should look at Girona. Girona's a really good place to live. So I came down and visited Girona in 2011 and I spent one night here. And after one day I thought, this is a good place to live. And in 2012 I moved to Girona. It was very clear very quickly to me that Girona was super important globally for cycling. And I then had the opportunity to come to Girona with work, with my job, maybe 2018, I think. So only 2-3 years ago. I especially like Girona because I came in October, and Girona in October is more peaceful, calm. The local people were very relaxed, and the old town had a lot of history, yet the beach was just there, and also the mountains were there. Everything in Girona was good because you had culture, beach and mountains. Everything, it was a big full package. Job was to essentially test 4 cycling routes on gravel, which was awesome. I actually had a friend that came with me, and we spent 4 days just drinking coffee, going for great bike rides, having great food, and then I did a report for my team to say these are the kind of the good and the bad things to consider, and then we created a cycling experience and we delivered that to customers. So yeah, it was an amazing first impression. I had such a great time. Me and my friend, we always speak about that first trip in Girona, and I did think to myself, yeah, I think I can live here. Verdaderamente, pues sí que lo tiene y se ha demostrado. Se está realizando una de las ferias más importantes, que es la Xóter. Y nosotros a nivel internacional estamos organizando una carrera que es la Mountain Bike, que es UCI, prueba UCI, y en la cual, claro, traemos gente internacional de todos los países. Actualmente este fin de semana, el día 18, se va a disputar la prueba y de profesionales tenemos 255 a día de hoy. Entonces es un referente completamente seguro. It absolutely has the potential, and I think it's already on the map. You know, I think if you ask any serious cyclist where the global capital for cycling culture is, most people will say Girona in the top 3 places. I think it already is. I don't think it has the potential. I think it already is. I can't think of another place in the world that when you mention that city, everyone knows it. In the cycling community, if you mention Girona in the cycling community, everyone knows exactly where it is. In Spain, in the north of Spain, they know already where it is. So it doesn't have the potential that it already is I think the most popular, it is the cycling mecca for the world. Això, he parlat amb molts ciclistes professionals i em diuen Girona és the Mecca, no? The Mecca of cycling. És a dir, és un lloc realment que si vols saber com funciona el món del ciclisme has de venir a Girona, etc.
already is. I think it has competition in Mallorca and some other great destinations. And I think that's, for me, the nice thing about traveling the world with my job, cycling, because I've been to California, I've been to some quite interesting countries. I spent a week in Georgia, and I've traveled all over Europe and America, and I hope one day to go to Japan and cycle there, and New Zealand, and there's so many great places in the world. And I think that's, for me, is good is that everywhere is different and everywhere has something exciting and interesting to offer. I think Mallorca is probably too popular and people are looking to go elsewhere. I think Girona is in a great moment. It's in a sweet spot. And I think this year has been very difficult for tourism over the whole world. But if that didn't happen and it was a normal year for Girona, I think it would just be incredibly busy. I think rivalitzem bàsicament amb dos llocs a nivell europeu. Evidentment, el ciclisme, la seu és a Europa, no? Perquè les grans curses es fan a Europa, el Tour, el Giro i la Vuelta. No? Estem parlant d'això i això és Europa. Estats Units, bueno, evidentment, Colorado és un lloc molt mític també de ciclisme, però no és un lloc als Estats Units on hi hagi curses. Hi ha el Tour de Utah, hi ha alguns tours així americans, el de Califòrnia, però no tenen la potència que tenim a Europa. Per tant, Europa és cuna del ciclisme i dins aquesta Europa hi ha 3 llocs que atrauen molt que visquin ciclistes professionals a la seva zona. Una és Girona, l'altra és Mònaco i l'altra és Andorra. Andorra, evidentment, està traient molt a Girona per un tema bàsicament fiscal, perquè allà la fiscalitat és molt beneficiosa per a aquests ciclistes i perquè els permet entrenar en alçada, amb la qual cosa a Girona ja tenim ports, ja tenim muntanyes, però no és el mateix que Andorra. Però, a diferència d'Andorra, a Girona també tenim pla, tenim subes i bajas, a Andorra tot puja, saps? No hi ha rectes, allà és una mica, tot el dia és entrenar en alçada i tot el dia és fer ports, no? Després, efectes de viure, Girona està molt ben interconnectada amb França, el qual te permet anar a practicar muntanyes, entrenar a muntanyes típiques del Tour o recorreguts del Tour. Està molt ben interconnectada amb Barcelona, que ja és una gran ciutat que et dona de tot, a nivell de diversió, d'esbarjo, de tenir una vida més amena, no? A Andorra no hi ha res. A Andorra hi ha un carrer i no hi ha res. És més avorrit viure a Andorra que viure a Girona. I think in the beginning it had a lot to do with Lance Armstrong living here, and people thought if it was good enough for Lance Armstrong, it must be good enough for me. And when we came here, that, like I said before, for training it's perfect. The weather is very good. You have the flat roads to go to the coast. You have the mountains very close. And to live here, it's a good atmosphere. It's a very good culture. There's really good food. Barcelona is very close. The only annoying thing about Girona is the airport is very far away. So, apart from that, it ticks the boxes in every department. Girona se ha convertido en una ciudad referente en tema ciclismo por la ubicación que tenemos, tanto en plan, tenemos costa al lado, tenemos las montañas, unas grandes carreteras libres para poder circular tranquilamente, unas grandes montañas en las cuales puedes hacer unas rutas muy grandes de ciclismo de montaña, de TT. Verdaderamente estamos ubicados en un punto estratégico muy bueno, y aparte del clima y lo que es también acompañar la gastronomía que tenemos aquí. Un resum. Girona econòmicament és molt més barat per viure que altres llocs com, per exemple, Mònaco. 2, la comunicació i la situació de Girona és ideal tant per la connexió amb França com per Barcelona, ciutats que després permeten fer altres coses a part de pedalar, perquè no tot és pedalar, no? Sí. Després, aquí ja s'ha creat una comunitat de fa molt temps, entre els ciclistes ells es coneixen, queden per sopar, es queden per menjar, es queden per sortir, entrenar, queden al pont de pedra a Girona a determinades hores i saben que sempre hi haurà algú altre
d'un equip ciclista professional ni surten a entrenar, i alhora tenim unes carreteres perfectes per entrenar, això no ens hem d'oblidar. Després també sembla ser, això és difícil de comprovar, però per lo que he rebut, el conductor de cotxe de Girona respecta molt el ciclista, i això és una cosa que no passa, per exemple, a França. Els francesos, tot i que són superciclistes, és un país ciclista, els conductors toquen molt els collons als ciclistes. Girona, província, la gent respecta molt els ciclistes. I després tenim un fet importantíssim, que és Lance Armstrong, que és un fet, diguéssim, històric, que ell va ser el primer. A Catalunya n'hi ha moltíssimes de pujades. És un país geogràficament tan variat, tan divers, que és complicat. El que sí que s'ha de dir és que els Àngels està tocada a Girona, i Girona els últims 10 anys s'ha convertit en una ciutat emblemàtica de l'esport de les dues rodes, del ciclisme. Sumant les dues coses, podríem dir que sí, que els Àngels és la pujada icònica d'una ciutat que comença a ser en aquest moment ja una mica icònica de la bicicleta. Primer, segurament per l'efecte Armstrong, hi ha molts equips internacionals instal·lats a Girona que entrenen aquí, i segurament pel temps, per la meteo, diríem, per la meteo i per la climatologia, sobretot. Es pot pedalar a l'estiu i en ple hivern, no hi ha cap mena de problema. Perfecte. Primer perquè està a prop de Girona, una ciutat de 100.000 habitants, s'hi pot anar estiu i hivern, sempre pots anar en bicicleta, i és una pujada maca. Per un costat és molt suau, a l'altre és més dur, però és una pujada agradable i fa que sigui la més icònica del costat de Girona.
moment estem veient que no para de créixer. Ja a nivell general l'ús i l'afició per la bicicleta no para de créixer aquests últims temps i més amb el confinament encara més. Encara avui comentàvem que la venda de bicicletes ha pujat un 400% l'últim any i en aquest sentit això només afavoreix ciutats que aposten per un tipus de turisme molt més sostenible com el turisme esportiu i en aquest cas el de la bicicleta. Jo em sembla que m'atreviria a pronosticar que té molt de recorregut encara. Volem crear i gestionar l'únic equip ciclista júnior de tota la província de Girona. Yo llevo 30 años en ciclismo profesional. Yo he hecho todas las carreras que hay en el mundo, Giro, Vuelta Tour, Paris-Roubaix, Flandres, todo lo que existe. Conozco desde el corredor, desde el director de muchos vencedores de Tour de Francia, Giros, Vueltas. Hay muy pocas cosas que no sé de ciclismo. Aquest projecte neix amb ambició i la idea és anar avançant de categoria fins a poder ser el primer equip català al World Tour per poder disputar en el futur les principals proves, inclòs el Tour de França. Començar a preguntar i tal, i em vaig donar compte que a Girona, ciutat, província, no existia cap equip ciclista pels nanos de 14, 16, 18 anys. No hi havia res. Carretera, mountain bike sí, però carretera no hi havia res. I vaig quedar parat, no? Vaig dir, hosti, com pot ser que ens diguem que som la capital i que realment ho som, del ciclisme, que volem atreure tots aquests turistes i vulguem posicionar Girona com una meca del ciclisme i no tinguem una estructura perquè els nostres nanos o la gent que vingui aquí pugui provar això de voler ser ciclista professional. Arrel d'això va haver-hi la combinació d'elements que és que conec el Johnny Wells, que va ser un dels que entrevistava i tinc entrevistat per aquest projecte, y el Johnny me dijo, sí, es increíble que no exista en Girona ninguna estructura ciclista en toda la provincia para los chavales. Robert, tienes que montar uno. Tú y yo lo hacemos. ¿Y dónde sacamos el dinero? Coño, tú tienes las panaderías, ¿no? Antiga casa Bellsolà, pues, sponsor. Després vam convèncer la meva dona, que és qui està més al darrere de les fleques, i vam muntar, vam dir, bueno, comencem amb un equip júnior, que és el que vam fer l'any passat, amb 16 nanos, i anem a provar si tenim capacitat per gestionar-ho, si financerament ho podem portar endavant, i va ser molt beneficiós tot plegat. Vàrem sortir als mitjans, vàrem tenir una certa repercussió i es va crear la il·lusió de que a Girona hi hagués algú, en aquest cas les fleques, l'antiga casa Bellsolà al darrere, que volguessin impulsar aquest projecte que també en el fons vol apostar per la gent jove, pel ciclisme, per la vida sana i per donar a Girona aquesta cosa que faltava. I arrel d'aquest primer equip i arrel d'aquest primer equip júnior hem passat ara ja a una següent fase. No hem mantingut l'estructura júnior perquè econòmicament és molt difícil mantenir les estructures i hem decidit passar a la següent fase, que és tenir un equip Elite Sub-23. Aquest equip Elite Sub-23 nosaltres el volem mantenir in secula seculorum i volem que sigui com una espècie de masia del Barça, però per ciclistes, evidentment, i perquè cada any hi hagi uns 15-20 ciclistes que els hi donem l'oportunitat. Perquè a aquestes edats, Elite Sub-23, ja estem parlant de gent que aspira a ser professional. Júnior encara pot ser una activitat extraescolar, com anar a fer futbol, però quan un ja entra en un equip Elite Sub-23 és que realment vol arribar a ser professional. Aleshores, nosaltres volem donar-los les eines, portar-los a curses, entrenar-los i donar-los, diguéssim, l'educació ciclista essencial perquè puguin donar aquest pas a professional. I també som nosaltres qui podem presentar aquests possibles ciclistes a equips professionals. O sigui, podem trucar al Movistar, podem trucar a l'Ineos, podem trucar a qui sigui i dir, escolta, tenim un nano que és molt bo i que apunta maneres. Perquè tenim el Johnny Wells. El Johnny Wells no només va ser director esportiu d'equips World Tour, sinó també ell mateix ciclista professional, ha guanyat etapes al Tour, a la Vuelta, va guanyar el Giro com a director esportiu amb el Garmin Cannondale, amb el Ryder Hesketh. Aleshores, el Johnny és una peça clau perquè aquesta estructura tingui capacitat de promoure ciclistes de la base cap a un equip ciclista professional. Fins aquell dia que nosaltres tinguem l'equip ciclista professional i que considerem, mira, aquest ciclista, si el podem passar
i diguem, aquest ciclista el podem passar al Education First o aquest ciclista el podem passar a Ineos o no, ens el quedem per nosaltres perquè nosaltres també tenim un equip professional que volem potenciar amb bons ciclistes. L'antiga Casa Bellsolà, l'equip de Girona... Aleshores, nosaltres tenim un clar propòsit i objectiu i és que aquesta estructura ciclista pugui arribar un dia a tenir un equip de segona divisió. No aspirem al World Tour. De moment aspirem a tenir un equip de segona divisió, que és el que se'n diu continental professional, que estem parlant d'una estructura d'entorn als 2,5 milions, 3 milions d'euros cada any, que evidentment això no poden posar les fleques antiga Casa Bellsolà, per tant hem de convèncer una gran marca a que vulgui entrar amb nosaltres, una vegada hàgim tingut una experiència amb aquest Elite Sub-23, i l'objectiu és que aquest equip ciclista continental professional arribi a córrer un dia al Tour de França. Això seria, paradoxalment, cosa que també em sorprèn molt, seria un fet històric. O sigui, per primera vegada a la història hi hauria un equip ciclista català que corrés el Tour de França. Això no ha passat mai. El qual és paradoxal, no? Perquè Catalunya és una terra molt ciclista. Tenim la Volta Ciclista a Catalunya, que és una de les més antigues, junt amb el Tour, que s'han fet sempre, i mai Catalunya, com a tal, ha tingut un equip català que hagi pogut arribar a córrer el Tour de França. Nosaltres el que sí que volem mantenir amb constància és aquesta estructura Elite Sub-23, que, com et deia, volem que sigui una estructura de referència a Catalunya i que es pugui arribar a conèixer com la masia del ciclisme gironí, com és la masia del Barça a Girona. Per això tenim una casa a Banyoles, gentilesa de la Fundació Lluís Coromina i de la Farinera Coromina, on hi tenim allotjats els nostres ciclistes internacionals. I formació, portar-los a entrenar, com per exemple ara estem fent cada dimecres i cada dissabte hi ha entrenaments d'equip, que això és molt important perquè tens a tots els nanos junts i surten a entrenar 10, 15 persones amb el cotxe d'equip al darrere, donant instruccions al director esportiu. Això és realment formar els ciclistes i creiem que d'aquí poden sortir futurs guanyadors del Tour de França, que poder no correran nosaltres, però tenim 2 o 3 nanos ara mateix que pinten molt bé i tenen moltes possibilitats d'arribar a ser ciclistes professionals. A mesura que nosaltres fem això any rere any, creiem que se'ns coneixerà més i podrem arribar a seduir una gran marca que posi els diners essencials per poder construir l'estructura continental professional. Però sense oblidar mai aquesta pedrera, aquesta cantera que estem creant. Això ho hem de mantenir sempre, encara que tinguem l'equip ciclista professional continental. La clau per seguir progressant és la constància. És la constància perquè és molt fàcil entrar en un d'aquests projectes, posar-hi moltes ganes i tenir desil·lusions o falta de finançament i abandonar-ho. Aleshores, és molt important ser constant amb això, treballar seriosament amb això i alhora també és important que hi hagin altres empreses de Girona que s'involucrin. Principalment està Antiga Casa Bellsolà, les nostres fleques que estan donant aquest impuls al ciclisme gironí, però creiem també que s'han de sumar-n'hi altres. I ja van entrant altres, ja van altres empreses gironines que ens recolzen. Però pensem que és important per aquest manteniment que es vagin animant més i que vegin que és una aposta de publicitat, perquè no deixa de ser publicitat per les marques, involucrar-se en això. És a dir, més empreses gironines que recolzin el projecte. Ara mateix l'equip es diu Antiga Casa Bellsolà Girona. La paraula Girona forma part del nom de l'equip, però es podria dir empresa tal Girona i Antiga Casa ser un petit sponsor, perquè ha entrat un altre més gran, ha entrat un altre que supleix Antiga Casa. Vull dir que ha d'haver-hi més participació d'empresa gironina i que les administracions públiques també aportin la seva part, que ja ho fan, però que l'ideal seria que ho continuessin fent.
en la antigua casa Bellsolà, el equipo de Girona. És a dir, que Girona tingui una estructura ciclista elit sub-23 consolidada, que tingui una molt bona imatge, que se'ns vegi arreu de l'estat, a l'estranger, corregent, que portem el nom de Girona i el vinculem al ciclisme a través d'un equip aquí i a l'estranger, indubtablement ha de ser beneficiós. Indubtablement ha de beneficiar al comerç gironí, a la província de Girona, al nom, el que és el poder d'atracció de Girona com a lloc de destí turista ciclista. No? Ens podríem convertir en lloc de destí de motos, un lloc de destí de, no sé, de cinema i tal, però bueno, jo penso que estem en un sector, el ciclista, que dona moltes avantatges als territoris i tenir aquest equip que estem treballant és beneficiós per tothom. Potser But yes, I do. Christian is very, very ambitious. He quit his cycling career early so that he could develop businesses in Girona. Him and Amber have lived in Girona for, I think it's 12 years now. So they've always been based here, but they're both Canadian. And then you look around the team and, you know, I'm English. The store manager is Irish. Our photographer and social media manager is Australian. Simon Gerrans, who is now helping to run the business, is Australian. We have professional cyclist investors who are international. We do have Spanish local team members for sure, but it's very clear it's an international business. And Girona is an international city for cyclists, people that live there and people that come there as tourists. So we absolutely see ourselves as an international global brand, especially with the recent expansion to go and have a location in Norway and a location in the UK, and there will be one or two more in the near future as well. So we're growing. And I think Christian should take a lot of credit and responsibility for driving the Girona cycling culture story, because it's not just a bike shop, it's a brand. It's two coffee shops, La Fabrica and Espresso Mafia. Christian absolutely had that vision, and you know, he was a cyclist. He didn't have the experience himself, but he had the passion and the kind of the instinct that he knew that there was an opportunity there. He could see it, and he wanted to do things very differently. You know, custom bikes, steel bikes, working with independent brands, going and finding the best coffee he could find and roasting it himself. He still does twice a week. He's in the roasting space, making the coffee, and developing real relationships within the business and our partnerships, and creating the experience that would excite him. So really premium, really high end, and just doing the best business really that he could create. Okay. And it's all of the passions around experience and inspiring people and customer service. And it's about providing life-changing moments on the bike. And that's a pretty big ambition, pretty great cause to dedicate your life to. That's what we're all trying to do in the business, is inspire people and get them to put their phones down and put their busy, you know, laptop, work life and family, and just take a moment for themselves and really enjoy and take a step back and think about their life and the world and nature and challenge themselves and achieve things and have those great experiences. So it's quite an emotional purpose that we have.
because there is a fear that you have this bubble. You have this international crowd, and then you have the locals. And when you see cyclists on the road riding fast through the city, I imagine the locals think, who are these people? And then when you have a more open product like coffee, everyone can enjoy a nice coffee and a nice breakfast. And yeah, you see people who work in the old town, you see young people, old people, friends, family, boyfriends, girlfriends, everybody, as well as cyclists and tourists in Espresso Mafia and in La Fabrica, having a great time, having a good coffee and a good chat, having a nice day. And that's the ambition of those businesses, is to provide happy moments. So yeah, I think it's a really nice question, and it's a really nice connection between cycling and the wider community. I do. I think it's quite special. It's quite different and unique. I think Christian, as a professional cyclist, he has a unique perspective. He also has connections, and he also has a profile himself. I think he has 20,000 Instagram followers just alone. So if you extend that concept to other professional cyclists, if they've recently retired like Simon, or if they're still in their careers like Mike, George, Sam, Eddie, Cassia, there's more to be announced next week, by the way. 3 more. Okay. It's a really unique, I can't tell you, but I will tell you next week. It's a really unique story for us. It began with Christian, and he's now introducing his friends to invest money, but also their connections, their insight, their perspective, and their kind of marketing, in effect, their profile, to help develop the business and help us grow into an international business beyond Girona. But yes, I do think that it helps to promote Girona, because many of them live in Girona. Most of them do, because really they're friends with Christian, and there's a great cycling community. It's been a challenge for us because of what's happened with professional racing this year. There hasn't really been races, so we haven't really taken advantage of their involvement too much. So yeah, from a marketing point of view, it's really great for me to be able to work with these professionals, and it gives us an additional advantage over other businesses in Girona. So if you take 2 or 3 of our, competitors in the community, and by the way, we want there to be good businesses in Girona, not just us. We want there to be healthy competition and different options for customers. We think it's a good thing that we all grow together. But they're not professional cyclists. They don't have that storage, but we will. Si això és un procés, jo crec que estaríem a la meitat. Ens queda la meitat de recorregut perquè això encara creixi més, no? Perquè el que estem veient ara és que no només venen ciclistes professionals de diferents equips a viure i turistes ciclistes a practicar ciclisme, sinó que estem veient que estructures ciclistes agafen Girona com a seu. So yeah, it was an amazing first impression. I had such a great time. Me and my friend, we always speak about that first trip in Girona, and I did think to myself, yeah, I think I can live here. So yeah, it's an interesting thing, because if you're not a cyclist and maybe you don't know too much about 3 Michelin star restaurants, then you may not know from an English point of view where Girona is. The people are very open, helpful. So I think we can give back by talking about the city. When we travel, when we speak to people, we can tell them about the place that our team is from, a place where we want to be based, and it's going to bring people into this city
to visit it, to experience what we experience here. Se está trabajando bastante, verdaderamente se está trabajando bastante en promocionar el tema del ciclismo, teniendo en cuenta que es un deporte minoritario, pero verdaderamente se va trabajando poco a poco, se le va dando una forma adecuada a lo que es el proyecto de